Ecover, líder en el sector ecològic. A Ecover hi trobaràs una gran varietat de productes ecològics, sans i gustosos. Cada dia tenim fruita i verdura fresca cultivada segons els valors de l'agricultura ecològica. Ens trobaràs al carrer Monturiol 7 del polígon Les Tàpies, a l'Hospitalet de l'Infant. T'hi esperem! Unió de Botiguers de Cambrils patrocina aquest espai. Fa poc més d'un any que el Port de Cambrils i concretament el Club Nàutic començava un canvi d'imatge, un fet que s'ha traduït en mesos d'obres i que ja s'han finalitzat tant la fase 1 com la fase 2. Per saber què és el que s'ha fet i què és el que queda per fer, comptarem avui al programa amb el president del club, Ramon Vallverdú, però també ens fixarem en altres qüestions, com per exemple les jornades dels bons tractes. Per això convidarem a una membre del Consell de Dones i a un dels organitzadors de la Cursa de les Dones que arriba aquest diumenge a Cambrils. Abans de tot plegat, volem saber quines són les notícies més importants al municipi aquesta setmana. L'Ajuntament de Reus planteja adquirir l'edifici de la cooperativa per un preu de 677.000 euros. Els diners provenen del superàvit del 2018, un capital que serà inclòs al pressupost d'enguany. Si les negociacions no arriben a bon port, es destinaran a eixugar deute públic. Cambrils compta amb un programa cultural complet de cara a la Festa Major de la Immaculada. L'art, la tradició i la cultura es donaran la mà des de finals de novembre fins a principis de desembre en un reguitzell d'activitats que ja estan consolidades al municipi. Una de les poques novetats és la presentació del disc de Carlo Rom. Un miler de persones han participat a la Festa de l'Oli Nou de Cambrils, un esmorzar popular que reuneix molts cambrilencs, però també persones vingudes de les poblacions properes. L'acte ha servit per donar a conèixer l'oli del primer raig. Amb un pressupost superior als 7 milions d'euros, tant la fase 1 com la fase 2 de les obres del Club Nàutic ja han finalitzat. Per parlar-ne de tot plegat, avui tenim amb nosaltres a Ramon Vallverdú, ell és el president del Club Nàutic de Cambrils. Benvingut. Gràcies. Exactament, en què s'ha traduït tant la primera com la segona fase d'aquestes obres? Què és el que s'ha fet? Doncs molt bé, la primera i segona fase de les obres han concentrat bàsicament tot el tema d'infraestructura civil i el que s'ha fet és ampliar i remodelar l'ESCART. L'ESCART és l'àrea tècnica on es reparen i es mantenen les embarcacions. S'han fet les noves instal·lacions dels punts d'amarratge, que és tota la làmina d'aigua de la zona portuària que ocupa el Club Nàutic de Cambrils, que gestiona com a ENT. I com a últim s'ha fet una petita integració port-ciutat fent un passeig perquè els vianants de la zona puguin visitar més properament el club. En quin moment se'n vau adonar que aquestes obres eren necessàries? Com és que s'ha canviat aquesta imatge? Bueno, bàsicament, nosaltres som un concessionari que el que fa és gestionar una infraestructura pública i aquesta infraestructura pública és de Ports de la Generalitat. Nosaltres teníem l'extinció de la nostra figura concessional el juliol del 2018 i uns anys abans vam començar a preocupar-nos per allò que hauríem de fer a partir d'aquestes dates. Amb aquesta nova concessió, el Ports de la Generalitat el que fa és treure a concurs bàsicament l'explotació portuària i en aquest concurs es planteja l'adequació d'aquestes instal·lacions, en el nostre cas i per aquest concurs concret, per poder-la seguir explotant amb eficiència durant els propers 25 anys. Ara mateix estem veient aquestes imatges d'uns treballs que s'han concentrat des de la tardor passada fins ara, la primera i la segona fase, unes imatges que podem dir que tenim en exclusiva i que resumeixen això, tots aquests treballs. Són més de 7 milions els euros que s'han invertit en aquestes obres. Ens agradaria saber d'on provenen. Sí, bueno, els euros venen tots dels socis. O sigui, de fet, nosaltres ni ens hem endeutat. El que hem fet els socis és renovar els nostres drets d'ús de les nostres petites parts d'aquesta concessió més gran que gestiona el club i, per fer-ho, hem anticipat el que es diria el lloguer, diguéssim, amb argot de carrer, dels propers 25 anys. Ara mateix, però, aquesta remodelació no està finalitzada al 100%. Queda pendent una tercera fase. Què és el que es farà amb aquest proper...
amb aquest proper pas? Doncs molt bé, com bé dius, queda pendent d'una tercera fase que possiblement serà la més vistosa, encara que per altra banda és la menys costosa. No? El que s'ha fet fins ara són treballs marítims, treballs molt intensos, treballs de molta producció, o sigui, de fet l'obra que ha fet el Club Nàutic de Cambrils durant aquest període ha sigut una obra molt intensa, que es va adjudicar sota una figura de concurs públic, malgrat nosaltres no hi hem d'estar regits, que ha estat molt controlada i de la qual estem molt satisfets. La que queda és la més vistosa, no? És la que realment està sobre l'aigua, per dir-ho així, més enllà dels punts d'amarratge de les embarcacions, i és aquella que dota de les infraestructures necessàries perquè el Club Nàutic, com a concessionari d'aquest espai, pugui desenvolupar amb èxit els seus objectius, no? Que és el foment de la nàutica entre no només els seus socis, sinó entre els usuaris, entre la gent del territori. Damunt de l'aigua, exactament de què estem parlant, llavors? D'alguna plataforma, no, per entendre'ns? No, dic damunt de l'aigua en el sentit de que són edificacions i espais destinats a usos concrets. Nosaltres tenim un problema, no? Molts ports, però nosaltres més accentuat, no? L'espai de terra és molt petit, però per fer activitats a l'aigua necessites molt d'espai de terra. Nosaltres, per exemple, com sabeu, som uns afèrrims defensors d'allò del turisme familiar nàutic, som uns afèrrims defensors de viure experiències nàutiques i per això necessitem aules per formació, espais per acollida de nens amb activitats que venen a fer l'estiu. Tots aquests espais que el Club Nàutic de Cambrils fins ara fa d'una forma molt precària es desenvoluparan per poder-ho fer en una forma que complagui més les expectatives dels usuaris que ens visiten. Burocràticament, teniu tots els papers ara mateix que us permetin doncs, començar el més aviat possible? De papers sempre en falten, no? De papers sempre en falten. Jo crec que burocràticament ens falten alguns papers avui, però tenim el que és més important, que és el consens de les administracions, no? Tenim el consens del que s'ha de fer amb l'Ajuntament de Cambrils, importantíssim. Al final, el Club Nàutic de Cambrils només és un gestor d'una petita part del port i el que fa és intentar fer competitiu la localitat des del punt de vista de la nàutica. Llavors, arribar al consens d'allò que s'ha de fer amb l'administració local, jo crec que és, i celebro i estic molt orgullós de que hagi pogut ser molt possible i estem molt contents de que així sigui. Falten documents menors per poder començar obres que aquest hivern, en aquesta fase de la tercera que comentaves tu abans, ja farem. Per tant, podem dir que l'Ajuntament de Cambrils, en aquest cas, dona més que llum verda amb aquesta tercera fase. Ha sigut fàcil aquest acord, doncs? Bueno, jo penso que des del punt de vista de consens ha sigut molt fàcil. Des del punt de vista de detalls, les coses mai són fàcils, no? Perquè jo les valoro des d'un punt de vista més macroeconòmic i els que l'han de treballar sempre les treballen des del detall, no? Qualsevol canvi del detall implica gestions en el temps llargues o en la tasca difícils. Des del punt de vista del consens, jo crec que tant l'Ajuntament de Cambrils com la seva àrea urbanística, com el Club Nàutic de Cambrils, com Ports de la Generalitat, tenen molt clar que ha de tindre una infraestructura per ser una infraestructura nàutica competitiva. Perquè no inventem res. Ja n'hi ha d'infraestructures nàutiques competitives. El litoral català, Espanya, Europa i el món. Llavors, el que nosaltres intentem fer és, en la modèstia de les nostres petites possibilitats, intentar copiar aquelles utilitats, funcionalitats, usos que tenen per fer-ho. Què ens han fet de tots? Ens han fet de tots ressò i al final hem elaborat un projecte que compleixi totes les inquietuds. Parlem de l'hivern com per a començar aquesta tercera fase, però teniu una mica calendaritzat quan estarà tot finalitzat, aquesta última, tercera i última fase, doncs? Sí, des d'un punt de vista global ho tenim calendaritzat. Sí que és cert que, com deies abans, no sempre falten alguns petits papers. Nosaltres aquest mateix hivern acometrem part d'aquestes obres i ho farem durant dos hiverns. O sigui, inicialment, en el projecte nostre inicial, es preveia que això es pogués fer tot durant aquest hivern, però realment és una infraestructura també complicada i estem ja en ple hivern. Llavors, el que farem serà fer-la amb dos fases. A nosaltres ens preocupa molt la no molèstia de l'entorn, no? No només perquè hi hagin limitacions en poder-ho fer, no? L'entorn, i no parlo només dels amarristes i dels socis, que són qui paguen la festa, sinó també de la resta d'usuaris del port, dels ciutadans de Cambrils. Llavors, hem de fer les coses i no per fer-les abans les farem millor. Nosaltres ara, en funció del calendari previst, executarem una part més interior de port durant aquest hivern que ja estem, és a dir, que la primavera estarà finalitzada i executarem una part més propera a la façana del municipi, pròpiament dit, durant el proper hivern. Justament aquestes molèsties, almenys la primera i la segona fase, han donat peu també al que vindrien a ser rumors entre administracions, no ben bé administracions, però sí segons quins sectors de la població. No sé si teniu por des del Club Nàutic doncs, que aquests rumors tornin a sorgir de cara a la tercera fase. No sé com hi podríeu fer front, si és que hi voleu fer front d'alguna forma. Però nosaltres sempre hem sigut molt concrets, no? No fem res sense consens,
Doncs no en tenim, perquè realment tot el que sempre s'ha plantejat des del Club Nàutic és una actuació coherent. Tenim el consens, com dic, amb l'Ajuntament de Cambrils, que a més agraïm, perquè també l'Ajuntament ha de contemplar moltes sensibilitats i sabem que contemplar sensibilitats no és fàcil. Tenim el consens amb Ports de la Generalitat. Dit això, sens dubte que el que hem de fer és quadrar-ho, no? Jo diria que si de la primera fase hi ha un èxit, que potser no van viure tant els propis socis del Club Nàutic, perquè lògicament han tingut moltes molèsties, perquè s'ha fet una obra de molta magnitud que des de fora potser no es coneix. És com si te fas la cuina nova i segueixes estant a casa i no te'n vas a dinar al restaurant, no? Per posar un símil senzill. Llavors, nosaltres jo crec que l'èxit de la gestió d'aquesta fase ha sigut que s'ha executat en pressupost, s'ha executat en termini, però sobretot s'ha executat amb interferències en l'entorn mínimes, per no dir que no n'hi ha hagut, no? I això ens enorgulleix, perquè lògicament significa que la gent que ha executat aquesta obra, al qual els agraeixo, l'han fet d'una forma molt planificada i solucionant totes les incidències. Ramon Vallverdú, aprofitant que ve a l'Avui Cambrils d'aquesta setmana, sí que abans d'acabar l'entrevista te voldríem preguntar quins altres projectes teniu ara mateix entre mans de futur, més enllà de les obres. Doncs sí, doncs de fet, el nostre projecte passa per fer sostenible una infraestructura molt potent i per fer-la un element diferenciador estratègic del territori, no? I això ho abordem simplement, i ara per tampoc no extendre'm, amb dos grans eixos, no? A Cambrils, a partir d'allà, la infraestructura pot acollir, de fet, ja hem tingut una primera embarcació que ens ha visitat, grans eslores. Grans eslores són embarcacions fins a 45 metres. Grans eslores, poques seran les que podrà acollir Cambrils, perquè nosaltres volem el port com és, i el port té la capacitat que té, però grans eslores que porten unes sinergies econòmiques pel territori brutals, tant des del desenvolupament d'activitats vinculades a la nàutica com de riquesa. La despesa és exponencial. I dos, com a segon eix, és el foment del turisme familiar nàutic, que ho fem amb dos subdos eixos, no? Pròpiament el turisme familiar nàutic, nosaltres d'aquí uns dies estarem presents a la Fira de París i d'aquí uns altres a la Fira de Düsseldorf per captar noves persones que vinguin a navegar a Cambrils, però també ensenyant i desenvolupant i fent viure experiències als nens i a la gent de l'entorn. Ramon Vallverdú, president del Club Nàutic de Cambrils, t'agraïm moltíssim que hagis vingut avui al programa. Gràcies a vosaltres. I la propera. Nosaltres el que fem a continuació és conèixer un artista de Cambrils, i aquesta és la Pel Escarot. Em dic Pel Escarot, soc músic i violinista. De petit, no, quan vaig començar l'escola de música i em van fer escollir instrument, doncs vaig escollir el violí. No sé ben bé per què, però després de provar-ne uns quants, no, el violí em va ser el que més em va cridar, no? I des de llavors sempre he tocat el violí, tot i que a partir dels 15 anys o així vaig també començar a tocar la guitarra. I això m'ha servit també per ara, recentment, aquests últims anys, també estic tocant la mandolina, també. Però el meu instrument principal és el violí. Al final és ja quasi com una extremitat més, no? I per mi té un caràcter que potser és al revés, potser és que ell també m'ha influenciat el meu caràcter, a vegades no ho sé ben bé, però és com que ens acoplem molt bé, com si fos una altra persona, no? Com si fos un amic. I el jazz és un vehicle musical, no, amb el que em sento còmode i identificat. El panorama musical aquí a Catalunya, pel que fa al jazz, suposo que també en altres estils, no, com la clàssica, o estils menys populars, no és gens fàcil, no, viure de tocar. Però bé, passen coses, hi ha molts projectes superinteressants. A Barcelona, que és on jo visc, hi ha molta moguda, molta gent que toca i toca molt guai. I bé, només falta que entre tots sapiguem comunicar millor això, no? I que la gent s'interessi per aquest tipus de música, que és segurament la gent que no ho conegui, no? És algo diferent a la música més comercial, no? Possiblement. Clar, passa molt amb el jazz, que a vegades es diu, no, que el públic que ve als concerts són els mateixos músics, no? Per sort també hi ha molts aficionats, no? Com que sembla que és una música per músics, no? I que jo penso que no té per què ser així. A part del meu projecte més propi, no, de composicions meves, que això sí que ho podríem encasellar més en el jazz, entre cometes, música instrumental, no? També estic des de fa ja 3 anyets amb un molt amic meu i cantautor que es diu David Mauricio, de Girona, amb el que vam gravar un primer disc
i ara estem a punt de treure el segon, estem acabant de gravar. I també toco amb un grup vocal de tres noies que es diuen Marala Trio, que és un projecte molt, molt bonic, així amb veus i en algun dels formats que porten en directe també hi vaig jo acompanyant-les amb el violí i la mandolina. I ara també estic a punt d'estrenar un altre projecte a duo amb una també cantautora que es diu Selma Bruna, que també l'acompanyo amb el violí i la mandolina. Crec que fer música amb amics, no?, amb persones que estimes, és el millor que pots fer. No? Bé, cada cop m'agrada menys imaginar-me el futur, però de moment el veig aquí, perquè m'agrada viure aquí i és on em sento bé creant, no?, i fent la meva feina. Però no descarto gens marxar. Ecovert, líder en el sector ecològic. A Ecovert hi trobaràs una gran varietat de productes ecològics, sans i gustosos. Cada dia tenim fruita i verdura fresca cultivada segons els valors de l'agricultura ecològica. Ens trobaràs al carrer Monturiol 7 del polígon Les Tàpies, a l'Hospitalet de l'Infant. T'hi esperem. Mans que treballen i mimen la terra amb qualitat, que acaricien el territori i la salut de la seva gent. Mans que des del treball i la tradició et porten l'oli nou un any més. Vine a descobrir l'esclat de l'oli nou DOP Siurana a la Fira de l'Oli Nou de Reus. Precisament aquest dijous es dona el tret de sortida de les terceres jornades dels Bons Tractes a Cambrils. Per saber-ne més de tot plegat, avui hem convidat tant l'Anna Morera del Consell de Dones com també el Joan Carbonell, que és un dels organitzadors de la cursa de les dones que es fa aquest diumenge. Benvinguts tots dos. Gràcies. Anna, aquestes jornades és el tercer any que es du a terme i el tercer any que el Consell de Dones hi té un paper important. Exactament, què és el que heu fet? Nosaltres ens reunim, tots els membres del Consell de la Dona, juntament amb l'Ajuntament, i preparem el programa que més o menys ens sembla millor, no? Cadascú aporta alguna idea, perquè sempre busquem coses noves. Una de les primeres activitats, que ja és el segon any que es du a terme, és la cursa de les dones. El Joan, de Nature Time, és una de les persones que ha estat al darrere també organitzant de la mateixa manera que l'Anna en l'altra banda. Doncs la cursa de les dones, el Joan Carbonell, ha estat al darrere. Ara mateix queden poques hores per acabar les inscripcions, però amb aquest nivell, quanta gent hi ha que s'hagi inscrit ja? Bueno, ara estem al voltant de 250-260 dones. I, com bé has dit, queden 24 hores, perquè demà a les 7 de la tarda se tanquen les inscripcions, almenys és online, el dia de la cursa intentarem agafar alguna més encara, i esperem repetir una mica l'èxit de l'any passat, que vam estar a prop de 400. Per tant, la gent va a l'últim moment, podem dir? Sí, és habitual, eh? A més, hi ha diferents recorreguts per acabar de fer la decisió, no? De dir, ostres, potser tants quilòmetres no els faria, quines opcions hi ha? Sí, en el cas de la cursa de la dona no vam voler donar molta importància a la part esportiva, sinó a fer com un acte esportiu d'aquesta reivindicació. Llavors, les distàncies són de 5 quilòmetres, que aquesta és competitiva, i després hi ha com una cursa familiar de 2,5, que és pels familiars, per la canalla, pels homes, perquè els homes a la de 5 quilòmetres no poden participar, de moment només és per dones. Potser més endavant ho canviem això, però de moment amb aquesta segona edició mantenim el que vam decidir a la primera edició. I bueno, tens aquestes dues vessants, no? La de 5 quilòmetres i la de 2,5. A més, aquesta cursa té un component solidari. Sí, cada any hem cregut oportú que, ja que a través de l'esport sempre estem molt a prop d'un col·lectiu molt important, que està predisposat a col·laborar amb aquest tipus d'entitats, doncs sempre una mica fem com d'intermediaris, no? Enguany vam contactar amb l'associació
Espanyola del Càncer, que fem a través del camp de la lluita contra el càncer de mama, i la resposta ha sigut molt positiva. I llavors una part de la inscripció solidària anirà a través del... Bueno, anirà destinada a aquesta entitat, i després també fem tot el que és la venda de merchandatge, de samarretes, de cinta de cabell, que també anirà destinat a aquesta entitat. En el cas de la Cursa de les Dones, són dos als anys, dues edicions que es porten fent a Cambrils. En el cas de les Jornades dels Bons Tractes, Anna, són tres anys. Sí. Quin és el balanç que en feu de tot plegat d'aquestes jornades? El balanç és que cada vegada la gent se conscincia més amb el problema de què és les polítiques de gènere. I això és el que realment importa, que la gent ho entengui i ho visibilitzi bé, perquè és un problema molt gran i degut als bons tractes es veuen moltes coses que no haurien de passar. Com per exemple avui que es farà el documental Volar en el cinema. En aquesta edició se tornen a repetir tallers, xerrades... Sí. Quines novetats hi ha, però? He vist, bueno, vam dir de fer això d'aquest ball, taller estàtic dansa, que suposo que serà una cosa molt interessant. I bueno, n'hi ha moltes, perquè el taller de relació amb parella pues, també pot estar molt bé. Sempre es busca pues, coses noves. Veient una miqueta el programa, podem veure que tant hi ha la part esportiva, hi ha la part de xerrades, de conscienciació. Sí. L'objectiu al final és aquest. Sí, conscienciar a les dones i els homes de tot aquest problema tan gran com és la violència de gènere. Doncs Anna Morera, del Consell de Dones de Cambrils, però també Joan Carbonell, de Naturtime, us agraïm moltíssim que haguéssiu pogut venir i fer un lloc a la vostra agenda, tenint en compte doncs, que aquestes terceres jornades de Bons Tractes justament aquest dijous comencen, per poder venir avui aquí i explicar-nos una miqueta més de tot plegat. Moltíssimes gràcies i que vagi molt bé aquests dies. Gràcies. Nosaltres el que fem a continuació és veure quins són els actes que arriben a Cambrils durant les properes jornades. El Romesco pren protagonisme a Cambrils a partir d'aquest divendres 22 de novembre amb les 7es jornades gastronòmiques d'aquest producte. S'allargaran fins al 8 de desembre. I també aquest divendres 22 de novembre, en el marc de les Jornades dels Bons Tractes, es farà una sessió de contes per la igualtat, la princesa i el pirata, a càrrec de Sílvia Palazón. Serà a la sala d'actes del Casal de la Gent Gran a les 6 de la tarda. L'activitat és gratuïta. Una hora més tard, a les 7 de la tarda, es farà una tertúlia per parlar de Testament a Praga, de Tomàs i Teresa Pàmies, a càrrec de Montse Barderi. Serà a la Biblioteca Josep Salceda i Castells. De cara al cap de setmana, aquest dissabte 23 de novembre a les 11 del matí, la Biblioteca Josep Salceda i Castells acollirà el taller per a famílies, Realitat Augmentada. És una activitat per a famílies amb infants d'entre 5 i 10 anys i caldrà inscripció prèvia. A més, caldrà que els participants portin tauleta o mòbil. I aquest diumenge 24 de novembre se celebra la Cursa de les Dones a partir de les 9 del matí. Durant tot el matí hi haurà activitats per a tots els públics. Es tracta d'una cursa solidària contra el càncer de mama. I a les 12 del migdia, a la sala de plens de l'Ajuntament, acte de lliurament dels Premis Vila de Cambrils, el de narrativa i el de poesia. Seguidament, a la sala Àgora, inauguració de l'exposició Feminae, de Sílvia Alcalà. A més, hi haurà una actuació musical a càrrec de la Lília Sampai, mentre els assistents gaudeixen d'un aperitiu. I a la tarda, a 8:15, concert del Vercel a la cripta de l'ermita dins del marc del Festival Accents. L'entrada té un cost de 8 euros. Dilluns 25 de novembre, a les 11 del matí, a la plaça de l'Ajuntament, es durà a terme la lectura institucional i la concentració ciutadana contra la violència masclista. I al vespre, a les 8, s'inaugurarà l'exposició Defensores del Cos Territori al Centre Cultural. I acabem a dimecres 27 de novembre, quan es durà a terme el taller Relacions de Parelles Saludables, a càrrec de Carmen Torrella. Serà a les 6 de la tarda a la sala d'actes del Centre Cívic Les Basses. Les places són limitades i les inscripcions es poden fer fins al 25 de novembre a cambrils.cat/igualtat. Fins aquí l'Avui Cambrils d'aquesta setmana. Dijous vinent i tornem amb més convidats, però avui marxem de la millor manera possible, i és amb la música de la Pela Escarot. Que tingueu una feliç setmana. Vale. Thank you.
Unió de Botiguers de Cambrils patrocina aquest espai. Ecobert, líder en el sector ecològic. A Ecobert hi trobaràs una gran varietat de productes ecològics, sans i gustosos. Cada dia tenim fruita i verdura fresca cultivada segons els valors de l'agricultura ecològica. Ens trobaràs al carrer Monturiol 7 del polígon Les Tàpies, a l'Hospitalet de l'Infant. T'hi esperem!